La memòria d'un país. La història de Catalunya animada. Les arrels. De la prehistòria al segle VIII. A Talteüll, a la cova de l'Aragó, un equip d'arqueòlegs va trobar el primer humà localitzat a les terres que avui són Catalunya. Hi va viure fa 450.000 anys i era nòmada. Això vol dir que no vivia en un sol lloc, sinó que es desplaçava en petits grups, refugiant-se en coves i menjant plantes, fruits i animals que caçaven. Quan van descobrir el foc i el van aprendre a utilitzar, la vida se'ls va fer molt més fàcil, perquè els va permetre protegir-se, escalfar-se i coure els aliments. Fa 40.000 anys van aparèixer les comunitats d'Homo sapiens. Els nostres avantpassats i avantpassades directes van demostrar una gran capacitat d'enginy en perfeccionar la fabricació d'estris per tallar, foradar, rascar i colpejar. També van inventar l'arc i la fletxa, dues eines que van revolucionar la caça. Al Neolític, 5.000 anys abans de Crist, la generalització de l'agricultura i la ramaderia va fer que la vida nòmada s'anés tornant sedentària. Les primeres poblacions estables van començar a domesticar animals i van aprendre a conrear. Les pintures rupestres, que representen escenes de caça i rituals, ens permeten conèixer com vivien i quins eren els costums de l'època. Entre el nord de l'Àfrica i el centre d'Europa, les terres de l'actual Catalunya foren zona de pas per a diverses civilitzacions que, al llarg dels mil·lennis, van deixar-hi petjada. Va ser el cas del poble grec i el fenici, que van establir rutes marítimes i relacions comercials per la Mediterrània a partir de l'any 700 abans de Crist, les quals van facilitar la transmissió de nous coneixements i costums. A Empúries hi van assentar un dels ports més importants del Mediterrani i avui es poden visitar les restes de la ciutat. Comerciaven amb molts pobles del Mediterrani Occidental, entre els quals els ibers. La cultura ibèrica destacava per unes tècniques molt avançades en el camp de l'agricultura i la ramaderia gràcies al seu domini del ferro. Els petits poblats ibers van anar prenent forma de ciutat, carrers urbanitzats amb mercats, tallers i espais de culte, i fins i tot una moneda i un sistema d'escriptura propis. L'any 218 abans de Crist, l'exèrcit romà desembarca a la ciutat d'Empúries, reprimeix les rebel·lions dels pobles autòctons i s'estableix a la península Ibèrica, coneguda a partir d'aquell moment amb el nom d'Hispània. La societat es va anar romanitzant progressivament i va adoptar la cultura, l'estil de vida, fins i tot el culte a les divinitats romanes. També es va anar estenent la llengua llatina, que va ser el punt de partida de moltes llengües com el català. L'arribada de l'Imperi Romà també va suposar la divisió del territori en províncies i la creació d'una complexa xarxa de camins, com ara la Via Augusta, que era el camí principal que conduïa fins a Roma. 600 anys després d'establir-se a la península, l'Imperi Romà va començar a decaure. Als segles 3 i 4 després de Crist, les fronteres ja no són segures, les crisis sovintegen i una nova religió, el cristianisme, s'estén i desplaça les creences adoptades fins a aquell moment. Aprofitant la desintegració de l'Imperi Romà, els visigots, un dels pobles germànics, va establir la capital del seu regne a la Gàlia, d'on més tard en van ser expulsats pels francs. L'any 507, els visigots es van establir a Barcino i la van convertir en la seva nova capital, fins que, 70 anys després, la traslladen a Toledo, des d'on van passar a dominar tota la península Ibèrica.